Cap, però em para. Jo al treball en bici. Jo aniria en bici al treball, però l'empresa no em dona facilitats. Les empreses han d'apostar per promoure la mobilitat sostenible als centres de treball. Moltes ja tenen un pla de transport que els permet reduir tant les emissions a l'atmosfera com els accidents de trànsit laborals. A més, es poden negociar ajudes i altres incentius per a l'ús de la bici com mesures de flexibilitat horària, pàrquing segur per a bicis, taquilles, dutxes... Informa't, proposa-les en la teua empresa i si no n'hi ha, participa en la seua posada en marxa. Cap, però, em para. Jo, al treball en bici.